Què tal, família? Doncs aquí som, no? Jo estic cagat ja, només per la foto que es veu al quadro ja, déu-n'hi-do. Per a una millor experiència, recomendamos el uso d'auriculares, ja estan posats, nois. Som-hi, no? Jo fa molt de temps que no jugo un joc de terror i l'últim crec que és dels millors que he jugat, que és Outcast. Outcast? Outlast. Outlast. Vaig jugar el 2 i no em va enganxar gens, i en canvi l'1 em va semblar brutalèrrim, no? Tot aquell manicomi ple de penya xunguíssima, amb coses super mega gores, creepies, mirar a través de la càmera amb aquella... Bueno, les piles que havies d'anar recuperant, és antic ja l'Outlast l'1. Així que bé, tenia ganes de tornar a un joc de terror, així que potser em veieu fotre crits, llançar els cascos... Jo quan tinc terror em paralitzo, em quedo així quiet i et notes aquella cosa per dins que et destrossa. Aviam. Aviam com va. Aviam. Vale. Som-hi? Vinga. Caray, igual que en la vida, las puertas que abres, los recuerdos que conservas y las sombras que exploras son lo que te definen como persona. Mora de Dios, señor. Sigan en Forskers Inheritance. Venga. Déu-n'hi-do, ja. Mira, Tita Freda està jugant al Rise of Tomb Raider. Jo estic jugant al Shadow of Tomb Raider, com sabeu. I avui Gaming Català està fent el torneig de Valorant. I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. A way to bring it all back. The one precious thing you ever truly desired. Finish it. Som-hi. Hòstia, morria d'os, no? Ja comencem a sorollets. Hola. Thank you.
Estem veient, pues... la cosa va d'un artista que pinta uns quadros que flipes, no? Quadres, planos, què és això? Bueno, veiem que trucaven a un agent de control de plagues perquè vinguin a eliminar unes plagues que, segons els de control de plagues, no existeixen. No sé per què haig d'obrir coses, eh? Acabem de començar el joc, així que estic una mica... ja puc obrir-ho tot, potser no hi ha res interessant. Aquest deu ser el pintor, no? Això és una mica poc pràctic. Cigarros. Una nota. Hem d'anar al taller. Ai, al despatx trobarem les claus del taller de pintura. Que la porta... no m'hauria de deixar entrar, correcte. Això al sòtan, segurament. No seria la millor manera d'arrencar. Perquè és una moneda... ups. Quilos de pomes. Ai, no, i això no. Ara. Mira, aquí les tenim. 10 quilos de pomes. No tant. S'entrirà a llar de foc, però bueno. Bany. Onda. Vaya liada. Interessant. Tot obert, eh?
Que pagui Endesa. Que pagui Endesa. No veig res. Ja comencem. Salta totes les trampes de rates. No n'hi ha ni una. Perdó. Aviam. Interessant. Sí. No, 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 perdó. No, hombre, no, no, no. No, tranquils, ja hem llegit tot. Bueno, ja sabem, les pomes, bla, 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 bla. Aquest lloc sempre es guarden coses importants, no? Ai, hem de pagar l'au. Nota. Cada discussió sobre l'educació dels fills, no? Això deu ser el sòtan. Per què hi ha espelmes? Oh, i se'n va la llum fijo. La mare d'en va parir. Ara se m'han acabat de desarissar els cabells, els pèls. Jo? No sé, optaria per anar per rebuscar la clau del taller d'aquest senyor abans. Diguéssim que seria el moment de Màxim Canguelo, no? Històricament. Ampolla de vidre. De vi, perdó. Nota, nota. Oh! Sobre què? Exento d'educació física. Sherlock Holmes, no? I això on va? Tancat. No veig res. Marxem. Si has de córrer, això no corre, eh? O sigui, ho tenim una mica cardat. Cap a dalt. Arriba al despatx.
Atenció al banquet, perquè la gent es cansa a mitja escala, eh? Stumbling all around, so funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toes, and when she... Necessitem les claus. Això és el despatx. Llum, llum, per favor. Llum, llum. Algú s'ha adonat? Amb l'escala. Joder. Que el senyor ha decidit que aquests dibuixets han de ser per un conte infantil de la Caperucita. Més ulleres, més puros...
No guanya per un llibres ni per ampolles de vi, aquest senyor. Ens falta aquestes portes d'aquí, la de la sang, evidentment, la deixo. Aquest senyor. Me jodas, tio, en sèrio? Mira. Hòstia, semblava un tio sentat allà, tio, quin susto m'he fotut. Mira, només de mirar el quadro m'està fotent els pèls de punta, tio. Uf. Chuming. Bueno. Vamos allá, ¿no? ¿Qué pasa? Allá hay un missatges, ja el veig. Però és com el dibuix de la caperucita, no? De la caputxeta. Però que falta la caputxeta del llop o què? O... Ai, mamacita. Perdón. Aquí había el hall de la casa.
veritat. No he llegit que plorava. Un moment. Que posava, merda, tio. Pipes. Llumins. Op. Llibres. També. Ah, doncs no estàveu tan mal, eh? Tio. És un punyetero laberint, això. Ai, m'estic recordant de PT. Vau jugar al PT, aquella demo que van fer Kojima i Guillermo del Toro, no? Uai, m'encantava. Això és com... seguir la ratllada del tio, no? Estos muy cansados vecinos, estaba yo. Qué chulletes al ven, ¿no? Si estem en una sala on no hi ha sortida, per tant, aquí ha de passar alguna cosa. Està molt ben il·luminat, això. Algun missatge? Ai. Més ampolles de vi, en sèrio? Llibres. Tanca, tanca. Hola, tu qui eres? No ho sabré. Aquest quadre, tio, merda, aquest quadre dels collons, tot el rato aquí. No veig cap missatge. Oh.
8-5. Bueno, pèls eriçats, però no m'he quedat tant. Què diu? Ai, Déu. The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Oh. El passat no es frena. Una porta. Las próximas estás en la calle, yo creo que es al... que hacer la nota de abans, ¿no? De que... Tío. De cèrvol, no, collons. Ui, el foc. Que xungo. Fosques, no, no veig res. Ei. Hem caigut al soterrani? Res, tio. Ai. Joder. Que fot aquest cul.
quadro aquí. Surt d'aquí. Bueno. Yuyamen, ¿qué sería esta mierda? Anda. Coño, ja està aquest. O sigui que si ara em poso aquí, no em caic. Hòstia, el bebé està aquí empalat, tio. Merda. Está guichada, ¿no? Bueno. Bueno, tornem, ¿no? ¿Qué? Peña chunguísima, ¿no? Bueno. Aquests tan chungos y aquests no. Ah, no, aquests també. Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Ja de Vic, com no, per aquest senyor. Què és aquest sorollet? Ah, és el foc. Llibre. Perdó, s'està cremant la rata. Llibres. Surten rates d'aquí, de l'os, i se'n va al foc. Joder.
típica que em pensava, tio. Ho fet bé perquè no podia anar enrere. Hòstia, això no estava, no? I ara què? Què collons és això? Estic entrant i ja està baixant la llum. Correspondència. No, no, no. No, pauetes, no. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now.
estan tancades. Podré obrir. Deu haver-hi una relació amb els quadros, no? Què collons foto jo ara al sòtano? Ai, Déu. Llum, llum, no, llum, llum, llum. Hòstia, llum. Mira la merda. Tot això no hi era. Deixa'm sortir. Que malament m'ha passat, per favor. Esotèriques. No, no, ui. No, és la ratllada d'un paio, no, no. I'd looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Comença lo xungo. Això és el silenci dels corderos. Què és el senyal aquí? No, tio, està totes les fosques, tio, no me jodes. Passo d'anar, està il·luminada aquesta porta, vaig per aquí. Què és? Com tot el que hem trobat i el que falta? Tu en sèrio falta tot això? Puc estar a la vida, eh? Això sembla, no? Com que això és el campamento base. Ratllada professional aquí. Això és el que hem aconseguit? Res. Està pintat igual. Ah, hem de pintar. Som nosaltres? Hòstia. Que xungo.
uns pelicans friquis. Creepies, perdó. Shapeless Dreams. Bueno. Bueno, això és el que hem d'anar fent, no? Tradueixo. Ara és la pantalla 2. Shapeless Dreams. Això que obre. Está cabreado, ¿eh? Why'd you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh,
don't make me beg. Però no hem gastat la clau. Hòstia, quin mal rotllo. Això és la clau. Tot va de sustos. Ja hem estat aquí? Sí. Sí. Això està obert. No és per rebre tot això. Rescat això, no? Bé. En alguna passarà algú, diu jo. Merda de sala. I aquí què? No puc passar, no?
bitxos. Això és el que fa la primera persona. Té pinta que és per aquí. Bueno, el que fa la por és que ara vaig a sac, eh? O sigui... Mireia Joana. Sí, hosti, calor de sí, brutal. Oh, Déu meu. Mal rotllo.
aquí. El petit. No he volgut mirar. Primer collonit igual, només de soroll. Pretenen que jo me'n recordi per on he entrat, on he sortit. Què és aquesta merda? This house is absolutely amazing. But those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in. Jo en tinc un d'aquests, eh? La velocitat, no? Què està passant? Ah, hem de pillar el disco. Thank you.
seguro. O no. Sí. Ah, collons. Dumbling all around, dumbling all around, dumbling all around. No he pillat el... Dumbling all around, dumbling all around, dumbling all around. Dumbling all around, dumbling all around, dumbling all around, dumbling all around. Bueno, primer puzzle que no saben fe. Ahí. ¿En serio? ¿Ficha putas o no? Ey, no era que... Hostia. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? El pavo se va a tornar loquísimo, ¿no? Y le va a fotre a caña al fill de la dona. Perdón. Shit. No, no, no. Pues per aquí, ¿no? Coño, no hi ha porta, tío. Bueno, nos hem passat la 2.
aquí es queda, eh? Aviso. Aquí la primera... Ah, sí que ho hem aconseguit. Veiem què diu la... Hòstia. Pell, sang. Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all. El Chuming és el que té. Bona família. Tinc el cos com que ara necessito, potser me'n vaig amb el Sergi, a veure si... Ei, les joies, quin mal rotllo tu, pues... Litris Mallorca, no us havia vist, què tal? Mal rotllo no, porto una hora 25 fotent salts aquí, cagat de por. Ho podeu veure, si voleu veure com em desmonto, pues no sé quan fa que hi sou. Però, uf, encara tinc escalofritos. Vaig a jugar una altra cosa, vaig anar a dormir perquè... I a més té molt mala pinta això de la forma emerge, o sigui, ara comença a sortir coses xungues segurament. La història m'està atrapant bastant, eh? Al principi no pilla una merda, després he començat a veure que és el... Bueno, estic deduint que el tio... No, el pintor està tornant una mica loquetis. Això és un gos, tio. Què collons és això? I a lo millor, pues... a lo millor va enganxar la dona i va fotre un sidral aquí. De moment té un tros de pell i un tros de sang. I un frasco amb sang. Bueno, família, pues... necessito distreure'm abans d'anar a dormir. Anaré a jugar una altra cosa. Molt més divertida. Seguirem perquè m'està agradant. M'està passant el mateix que amb Outlast. Outlast, que no podia caminar 20 metres sense acollonir-me o fotre'm un susto, i l'endemà tornava i era com si no, vull tornar-hi però no, però uf. Així que bueno, mal joc per anar a dormir, total i absolutament. Epa. Si fa sustitus fa mal rotllo, no és que faci sustitus, és que fot sustassos. O sigui... Què? Xapa, això. Fa sustassos total. O sigui... Molt heavy. M'ha fotut sustos molt bèsties. La primera rata que et creu pel terra, o sigui, a mi les rates me la suden i m'ha fotut un susto que... quasi la dinyo. Per això s'havia de jugar de nit, no? De nit i les fosques. Demà seguirem. No em puc anar a dormir jo. Amb això sí que haig de jugar una miqueta més a una altra cosa. Potser torno a connectar. Si repasses el vídeo, fliparàs. Les joies. Si repasses el Twitch, mires el vídeo cap enrere, ara quan es pengi... Jo crec que, bueno, a més que dona com mal rotllo, eh? Dona com mal rotllo tot. O sigui, els quadres, hòstia, el susto del quadre, tio. Crec que és el pitjor. O dels pitjors. Un passadís ple de quadros, vas caminant, ves que no passa res, i un salt de pam i s'estampa contra la paret. Hòstia, Déu.
Només te'n recordarà, se m'està fotent el pèl de punta, tio. Oh, l'esquena. Oh. Per allà està, per allà està. Sí, comença a les 10. No tinc ganes de seguir. Necessito fer un... Oh. Un disconnect del Air of Fear aquest. És tan bo com deien. Jo crec que sí. Juga molt, no?, amb el surrealisme aquest, no? I anem llegint les notes, anem descobrint la història. Primer hi havia molt bon rotllo amb la dona, després ja no, i em sembla que el paio l'ha liat. Crec que ens hem fet dues pantalles, si no m'equivoco. Bueno, són les dues que tenim allà. Les dues, el tros de pell i el... I és heavy, perquè és un joc que no tens un enemic que et persegueix, no tens... L'Outlast era aquella penya amb el manicomi, tot xaladíssims, penya que et perseguia. Hòstia, allà tinc cangue l'Urdal. Aquí no. De moment. Aquí no, de moment. Sí que hem sentit portes, passos, tal, però no m'he collonit. Sentia els passos, un tio volia obrir una porta, però jo estava en una habitació tancada, no podia sortir d'allà, per tant, si obre la porta i surt un bitxo, no crec que vagi d'això. I només amb... Jo ho he dit al mig del directe, només amb efectes de llums i d'àudio t'acollona el joc, no? És la màgia dels videojocs. Primera persona, t'hi fiques, i només amb un efecte de so i un ja ni el quadro que s'ha mogut, doncs ja és més, no? Però hi ha sustos que, bueno, hi ha coses molt bones. Han passat coses molt bones quan hi havia un cap de cèrvol d'una xamaneia i un nino. Les muñeques aquestes a mi em foten molt, clavat a les banyes, no? I quan m'he provat, de cop ha passat alguna cosa que et distreu. I justament no sé per què ha coincidit que he tirat enrere i no em podia tirar enrere. I quan m'he girat tenia una pila de llibres i pum, han sortit disparats. Aquell pot ser un altre highlight del super canguelos màxims. I després un altre cop ha fet el mateix efecte. Estava en una porta o alguna cosa, no me recordo que era un quadre o alguna cosa així. I m'he girat, no, s'ha sentit un soroll darrere. M'he girat i tenia una punyetera cadira de rodes. Uf. Canguelo, però bueno, amb l'efecte de llum i de so, només amb això, sense que aparegui res i tal, ja et poden fotre un salt bestial. Seguirem, no sé quan, potser demà a la nit, però seguirem. Família, petonets, salutacions a les Joies i al Dris Mallorca, que heu estat per aquí, i res, potser jo faig una... Home, la Mireia està jugant al Call of the Sea, grandíssim joc. Grandíssim joc. Una abraçada. Seguirem, eh? Fins després.